aquell que sigui castellà, jo li parlaré en català, que ell em parli en castellà, perquè tots dos tenim el mateix dret de respectar la nostra llengua. I tant. Clar. És que això ni s'ha de proposar. Clar. Que un nen castellà va a l'escola catalana. Quina sort que aprengui a parlar català. I el gros com tingui d'aprendre francès, el dia que li anirà a saber català. I també li servirà per estimar la terra d'on habita. I cap discriminació. Cap. Clar. Però és que això és de lògica. El pobre verd, que Déu el perdoni, vull dir que... És que no s'han de discutir.